Jaume Camproví, gourmet. S'acosten les vacances. Uns aniran al nord i d'altres al sud. I d'altres, per motius molt diferents, es quedaran a casa. Nosaltres anirem a Friesland, als Països Baixos. Anar a l'estranger ens permet interactuar amb altres cultures. I és molt enriquidor. Nosaltres hem anat a aquesta llotja d'un poble pescador força petit, que té aquesta botiga. El poble de Southcamp. I hem comprat uns llenguados que han pescat els mateixos pescadors d'aquí, al Mar del Nord dels Països Baixos. I els cuinarem en el vaixell d'un amic. Semblem pijos, oi? Però per la gent d'aquí és ben normal. Trobareu els ingredients i la recepta escrita al canal de YouTube que us indico al final d'aquest vídeo. Un vaixell té unes vistes increïbles, però alhora té una cuina força petita. Malgrat aquesta està prou bé, no tenim tots els estris que voldríem, però... I com sempre, reunim tots els ingredients, entre els quals hi ha aquests 4 llenguados. Si t'agrada el mar, ets al cel. El primer que farem és bullir les patates. Són patates petites, primavera, i trigaran uns 20 minuts. Aquest foc no és com el de casa, és més fluix, però adaptarem els temps a les circumstàncies. I les salem. Eixuguem els llenguados amb un drap o paper de cuina mateix. Heu vist? Natura arreu. Una passada. Bé, continuem netejant els llenguados. I aquí els tenim. Preparem una mica de julivert fresc. I el trinxarem. I el reservem. D'una de les dues llimones en farem suc. Bé, si no en teniu prou amb una, perquè són petites, doncs dues. I de l'altra en farem rodanxes. Que també reservarem. Tingueu present que per a que el peix no es refredi heu de tenir tots els ingredients a punt. I pebrem el llenguado per les dues bandes. Ja veieu
que si es pot fer amb un espai tan petit, més fàcil fer-ho a casa. I també el salem. Hem posat la farina en un plat i enfarinem el llenguado per ambdues bandes. I expulsem el sobrant de la farina. Ei! Hem punxat una patata i ja estan cuites. Les patates petites primavera són mel. I un cop colades les tornem a l'olla tapades perquè no es refredin. Posem la mantega en una paella gran. En aquest cas, era una mantega clarificada, que és més sana. I quan està prou calenta hi posem els llenguados. Si volguéssiu podríeu posar mig de mantega i mig d'oli d'oliva. Els tindrem de 2 a 4 minuts, depenent del tamany del peix i de la intensitat del foc. Amb una cullera els anem ruixant amb la mantega fosa. I ja els podem retirar. Partim les patates pel mig. I les tornem a l'olla. Tombem els altres 2 llenguados que s'estaven fent. I també els ruixem amb la mantega calenta. I els retirem. Repartim la mantega en 2 parts. A la part que hem deixat a la paella li afegim el suc de la llimona, la meitat del julivert i les ametlles laminades. I amb l'altra meitat ruixarem les patates. I posarem la resta del julivert sal i pebre. I ho saltarem un instant al foc. Perquè quedin ben impregnades. I ja muntem el plat. Ruixem el llenguado amb la salsa de llimona i ametlles. I posem les patates.
i ja podem servir. I aquí tenim el llenguado a la Meunière, amb ametlles laminades. I res més a dir que... molt bon vent!